Hola a tots i benvinguts a un nou videotutorial. Estem en Història Antiga de primer de l'ESO, en el tema número 12, que fa referència a les colonitzacions i pobles preromans. Durant el següent vídeo farem referència als pobles ibèrics i les seues característiques a nivell polític, econòmic, social, religiós i cultural. D'entrada, hem d'advertir que els invasors que prengueren la península ibèrica durant el primer mil·lenni abans de Crist, juntament amb les cultures nadives i indígenes que ja l'habitaven, donaren lloc a la formació d'una cultura pròpia anomenada ibèrica, d'on provenen els ibers. Els ibers ocuparen gairebé, tal com podem observar al mapa del centre de la imatge, la meitat est de la península i s'estenien per tota la costa mediterrània fins als Pirineus. Aquests es componien de grups tribals o pobles amb formes de vida molt semblants i que formaven part d'una mateixa àrea cultural que compartia llengua, costums, religió, rituals i, de fet, a l'actual País Valencià conformaren autèntiques cultures on destaquen els ilercavons, edetans i contestants. Pel que fa a les formes de vida d'aquests pobles ibèrics, aquests s'alçaren poblats emmurallats i altrament fortificats, on a l'interior es distribuïen cases, magatzems o corrals amb un traçat urbà irregular. Endemés, a molts poblats ens hem trobat forns, sitges, cisternes, és a dir, obres comunes que denoten una forta economia, juntament amb altres edificis de caire públic com ara fortaleses militars, santuaris i necròpolis. Finalment, la pràctica agrícola era habitual a la rodalia del poblat, també com ho podem observar en els camps de conreu, i així mateix com la ramaderia i l'explotació forestal dels boscos. Quant a la societat, aquesta es componia d'una banda per una aristocràcia dirigent guerrera que posseïa terres i poder. D'altra banda, els camperols i artesans formaven la resta de la població juntament amb un cos de sacerdots que conformaven l'estament religiós. A nivell econòmic ja ho hem avançat anteriorment i la ramaderia amb la cria d'ovicàprids i porcs i l'agricultura de secà amb el blat, la civada, l'ordi i regadiu com els llegums formaven part de l'economia habitual ibera. Industrialment, la ceràmica i la metal·lúrgia eren la principal font de producció d'aquest sector i la moneda també formava part dels intercanvis amb grecs, fenicis, cartaginesos, és a dir, les cultures que ja hem vist anteriorment. Darrerament, el culte funerari, basat en els ritus de la incineració i l'enterrament amb aixovars funeraris es desenvoluparen notablement. Artísticament, el llegat iber és de vital rellevància i ja podem observar aquestes figures que ens trobem al davant. Els ibers desenvoluparen un art molt ric i les restes ens ho demostren. Amb una clara finalitat funerària i religiosa, els vestigis més abundants són escultures figuratives i relleu en pedra. En primera instància hem de comentar els santuaris. Resten molts pocs jaciments amb restes arquitectòniques i les reconstruccions han estat gairebé impossibles. No obstant això, s'acostumaven a ubicar a zones elevades i els temples eren de diferent mesura segons la cultura ibera concreta i el seu potencial econòmic. Heus ací un dels exemples. Després, les necròpolis les conformaven tombes excavades a terra amb allò que s'anomena com pilars estela. En efecte, una base que sosté un pilar acabat amb una escultura com és el cas de la cèlebre Dama de Baza, a la nostra esquerra. Al sud peninsular se n'han trobat també de tombes de cambra cobertes amb tubs de terra i amb una forma rectangular o circular amb lloses de pedra al damunt. Tot seguit hem d'esmentar els famosos exvots amb l'obra representativa del guerrer de Moixent, el segon començant per la nostra esquerra com a punta de llança. Eren petites figures de caràcter guerrer que s'ofrenaven a la divinitat per demanar protecció, ajuda, bons auguris, etc. I a sovint eren homes i dones xicotets, com també animals com ara bous, coloms, cavalls, etc. Darrerament, parlem de l'escultura i els relleus i sense cap mena de dubte les millors mostres de l'art ibèric. Estaven tallades en pedra i denoten una clara influència fenícia i grega. La seva temàtica girava al voltant de figures femenines com les dames i guerrers i animals, ja siguin fantàstics o reals. En qualsevol cas, hem de destacar les dames
que són figures exemptes, tal com la que trobem a la segona comença per la dreta, la cèlebre dama d'Elx, i són exemptes, com ja comentàvem, o de bust rodó, dretes o assegudes que porten els abillaments de les aristòcrates molt distingides ibèriques. A nivell tècnic i estilístic mostren una gran frontalitat, rigidesa, llegatisme i no mostren cap expressió en el rostre. En qualsevol cas, el valor és innegable i hem de ressenyar, ja ho he comentat també adés, i per descomptat la Dama d'Elx, que actualment s'hi troba al Museu Arqueològic Nacional i sobre la qual s'han fet tot tipus d'anàlisis pel seu alt grau de conservació i, per tant, valor històric i artístic. Bé, fins així el nostre videotutorial d'avui, espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a la següent.